Primera tenda. Mira, no gravo encara. Si us apoyeu a la lona cauran gotes, efectivament. Mira que una cucaracha. Bueno, chiquete. Hosti. ¿Chiquete no diu més o què? No. Buenos días. Bon dia, bon dia. Que fem un fred, eh? Sou molt escandalosos, eh? És que som les que fem menys escàndol. Sí, és veritat, Això segur, que ens ho han dit. perquè nosaltres estàvem fent silenci Jo per a veure què gotes! dient... Joder, m'estic empastrant a la part. Molt bé, així sou unes xafarderes. Puc sortir? I tant, vinga, abans, aixequem. Ole, ja està. Abajo. Ole. Ole. Quantes hores heu dormit? Espero sabeu. No sé, amb aquestes per aquí... Dos, encara no. Dos encara no. Hòstia, estan més que tot. Colló, doncs comencem. No falta Quines ningú. són? Que guai. Ai, que se mola la vida. Que ens estava vigilant i com que s'avorria ha anat a estirar la sala. Les potes. Ei, prou, va. Sí, m'ho has dit tu sol, prou. Amb aquesta... Los rossos, fora. Espera't un moment, home. Heu dormit amb el meu mitjó. Sí, bueno. A veure. Va, ràpid. Hòstia, no sé si és normal que passi tant. Bueno, hi ha alguns que som més magrets. Olla, que et queda. Mira aquest meló va rutxo. Això és una guarrada. No, guarda la penella. Però m'ho has dit tu, que Marta. M'ho has dit tu. La pilota. Ja, vas dir. Surt del mig! Vaig al portal. Surt del mig! Què fas? Res. Això no es fa! Ah, Llordos! Nen, Llord, tira cap allà! Calla, Llord, em potes! Sí, som un espectacle, ara em tinc de pentinar, vinga. Hòstia, va! Carrer, marxeu! que pesao. El llobet me va fer no, cua diu. No, pues que me la torni. Te va prendre una cua. La peste. Llavors no és olor, és pudor. Però com ho saps que fa olor, allò? Hosti. Quina cara, Nerea. Esto tiene de más. Algú li falta l'embotit. Vols veure un caragol gros? No. Ara dic que la boca de l'alba i me toca tu tomata. Si vull formatge. Ole. Que m'ha caigut una gota dins el bot. Nene, estem... Què et passa, Júlia? Mira, no marxem! Ara no ho veig. Mira, A part penseu que a part de maco ha de quedar algo segur, o sigui, si surten punxes cap dalt... Mira! Joan, això... Mira com te grave. Ai, Xivi, sempre a mi, Sempre. Que bo comentari haurà quedat. Mira com t'agrada. Pot ser així, o de ser... Sí! No sé.
És que jo engego la càmera i ve cap a la Nerea, no sé. Com se fa això? Mire eso, díselo. Jolines, podríeu agafar un filferro més movible, no? El de la Laia. Filferro més movible. Totes les boletes així juntes i va agafant així una forma. Però m'ha marxat. Perquè has d'anar girant la pedra. Mira, ja torno a començar. Sí, com aquell bolet. Al llibre tenim un bolet que diu mata gent. Sí, que diu mata gent. I que va Pues no te'l mengis. i diu amanita Satanàs. No te'l mengis. Mira, que morta la floreta. Aquí. Vaig a gravar aquesta estrella. Mira, ha fet una flor. Estic tenint una mica de problemes, eh? Una mica més. No parlem, no parlem. Vine cap. Estem a per fer un triomf entre ells, que ens agafin, eh? ¿Qué te pasa, Javi? A veure, qui és aquesta que és aquí? Esto es la calle. Si t'enganyes. Que no. Deixa'ls! Que ho deixes! Home! També la mateixa. Credibilitat zero. L'han matat i diu, jo crec que és ella. El cabau, va. Vinga, va, Com acaba. aquell dia que no hi era l'Alba i jo. Va, Laia, te toca. Sí. A mi? Jo, la Júlia. Qui vota l'Alba? Jo. Està claríssim. 3. 3. I qui vota la Júlia? 3. 4. I l'Àngel era jo. L'Àngel era Aquest jo. aquí. Soc jo la que narro. L'Àngel ets tu, cabau. O sigui que ara l'Àngel no en tens ni idea. La que narro, Soc la que explica la història, Pues va, comenta ja, dona, pesadeta. Havia un poble... Tanquem els ulls. Tanquem els ulls, va. Havia un poble, no? Montse, tanquem els ulls. Que aquell dia tots se'n van anar a dormir d'hora perquè hi havia un assassí que rodava per un poble. Que l'assassí era el que he tocat o tocaria. Vinga, va, l'Àngel qui eres? Llavors hi havia un àngel que salvava la gent. Aquí els que fan el dinar. Que ahir van jugar a l'hora de sopar. El que li van fer l'Ester al dia. Vale, doncs, escolta, vés un ratet allà amb ells i et vindrem a buscar. Jo també, que no te cridaré. La cuina en acció. Sí, no? Aquí cadascú amb el seu ritme. L'Ester és l'única que ho fem. Jo vull sal. Jo menjava ja. Se la van inventar ella. Joan, a veure. I a colores saben cantar. Sí, però jo con A veure, tan conflictiu que no podia dir. Què passa? La pasta de gira boníssima. Andrea, el feies tu el dinar avui, eh? O estaves aquí? Mira, si ho he No baixes. Era més bona la pasta d'ahir, eh? Si no ho hem fet, Ah, nosaltres no, eh? Jo no vam fer res. És que jo abans... A mi jo m'he passat de sal, això té molta pena. No vaig fer. Aquest món més fàcil ser bonics, allà que s'alimenten i picar una pasta. Però no s'ha de notar el gust de la sal. És que si és més poc... Que gossa!
Quina manera de guanyar amb pena. Què estic agafant els pesos? A veure, què més? Qui et quedes? Què juga la Dolors? No juga, no. Juga. Qui juga la cosa, ara? Acabau. Jo què sabia? Com que t'has fotut de patat? Vinga, Laia. No us llanceu tant. Va, digues. Digues algun nom. L'Andrea. Molt bé. És que ha rigut l'Andrea. Vinga, Andrea, al revés. No! Jo diré fi, La seqüència. El Lluver. Jo Saps? què més sé? La Laura. La Laia. Encara no m'he passat. Com estan apostant les bales. No vols dir figa. Com que han caigut i tornen a picar. No! No et moguis. Qui eres? Tu. Sí, sí. El bravo. Yo lo miro. María, ¿qué? Del verba a la C. Professional y todo. Ok, te doy una pena. Este no sé si. Sergio Vicente. Adéu. Ara comença a ploure, la Dolors s'ha quedat encallada al fang, no ha de rescatar l'Alba i l'Edu, jugant a estar davant amb tots. I les últimes de totes, la Nerea i l'Alba, vinga, que comença a ploure i ens mullarem.